simultàniament en anglès des del so de la sala i en català des del so de les cabines de traducció. I per tal d'afavorir l'enregistrament complet de les dues llengües, doncs tant el Marc Cerón, que intervindrà posteriorment, com jo mateixa, doncs ens hem vingut a fer l'esforç d'expressar-nos en anglès. Bé, dit això, good morning to everybody. This time in... Tothom, ara ja estic en anglès. Jo el que faré serà presentar breument el context i l'objectiu del seminari d'avui. El 2012, quatre organitzacions professionals europees en l'àmbit de la justícia criminal varen crear la Criminal Justice Platform Europe per tal de col·laborar en les qüestions d'interès comú sobre les víctimes de crims i la comunitat. Aquestes organitzacions eren el Fòrum Europeu de Justícia Restaurativa i la Conferència Europea de la Probation, Europris, i Victim Support Europe. El juny de 2013, el Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada va mostrar el seu interès per aquesta plataforma i va organitzar aquí, en aquesta mateixa sala, la seva presentació a Barcelona per ampliar el coneixement de la plataforma, el seu rol i els seus objectius a tot el personal que treballa en el sistema penitenciari de Catalunya. Aquest seminari del juny del 2013 va ser presentat pel conseller de Justícia, el senyor Germà Gordó. Durant aquesta presentació, el conseller va proposar que la plataforma de justícia penal tingués la seva seu permanent aquí, en el Centre d'Estudis Jurídics, una oferta que amb la col·laboració del Departament de Justícia per facilitar les reunions i el treball. Es signarà aviat un contracte per establir formalment aquesta col·laboració. En el marc d'aquesta col·laboració, ahir la plataforma va celebrar una de les seves reunions en el centre i, aprofitant la presència d'experts en relació amb la plataforma, hem organitzat aquest seminari internacional. Com la plataforma està treballant per millorar l'aplicació a tota Europa de la Directiva Europea sobre les Víctimes, hem centrat el seminari en aquest tema. La Directiva Europea per promoure els drets de les víctimes va ser aprovada pel Parlament Europeu i el Consell el desembre de 2012. I s'ha de transposar, s'ha d'implementar, aplicar a la pràctica a tots els estats membres abans del novembre de 2015. És un gran repte aquest, ja que la directiva té un impacte significatiu en tots els àmbits de la pràctica de la justícia penal. Per això, els objectius principals del seminari d'avui són, primerament, analitzar l'impacte de la directiva en els àmbits de les presons, de la probation i de la justícia restaurativa. I, en segon lloc, mostrar bones pràctiques que s'estan desenvolupant en altres països que poden ser útils en el nostre context per tal d'implementar la directiva. Espero, desitjo, que aquest seminari sigui del vostre interès i, sense res més a dir, li dono la paraula al següent ponent, John Scott.